Doncs res, us deixo aquesta gent del CityLab, que ens farà una ponència que es diu Fantàstic. És el nom que té un robot que han creat, que es diu el robot del projecte EduLab. La Cristina Barrioso, en Víctor Casado, la Nina Coll, en Quique Montañés i en José García. Us deixo amb ells. Moltes gràcies. Volem explicar què vol dir això del robot fantàstic, en aquest nom tan estrany, després sortirà. I tot això cau dintre d'un projecte molt important que tenim al CityLab que es diu EduLab, que també serà objecte de descripció en aquesta presentació. Tenim un petit índex perquè sapigueu per on estem i també vosaltres que tingueu una idea de per on anem. Primer us explicarem el projecte EduLab, que és d'on parteix tota aquesta conjunt d'iniciatives a nivell de programació robòtica i activitats que veureu. Us explicarem també la placa que porta aquest robot, que la vam decidir construir finalment nosaltres, que es diu EDU o EDU. I després ens centrarem bastant en les característiques del robot fantàstic, que veieu uns quants per aquí distribuïts. I finalment us explicarem un parell d'exemples que hem anat treballant aquests dies a la residència Faber, conjuntament amb l'equip de Microblox, amb l'equip de SNAM i amb l'equip de Mozilla Web of Things, al qual li donem les gràcies, que estan aquí dos. I res, començarà la Nina a explicar-vos de què va això del projecte. Ah, no, perdó, posem un petit vídeo perquè un vídeo val més que 1001 paraules. Crec que no se sent molt, però aquí veieu el robot en acció, diversos robots, i també algun dels alumnes de... Sí, algun dels alumnes de les escoles en les quals hem fet acció, aquest any han sigut 6 escoles de Cornellà. Veieu que el robot el munten els alumnes de 6è, és una dada important. Per nosaltres era molt interessant que tot el procés de construcció i utilització del robot el fessin els alumnes. Aquí veieu que és el bloc de Microblox, nosaltres també estem programant amb Microblox i ja està, és un vídeo molt curt perquè tingui una idea ràpida de com va. I ara la Nina us passarà a explicar de què va ser el projecte EduLab. Doncs mireu, EduLab és un projecte que com a moltes ciutats ja s'està fent també. Nosaltres hem volgut des del CityLab, que és un laboratori ciutadà, fer una col·laboració, gràcies a l'Ajuntament, amb les escoles de la ciutat. El que fem és un projecte de 2 anys d'intervenció a les escoles, en el que es duen a terme formació al professorat, també amb les eines que nosaltres tenim al CityLab, que sempre treballem o intentem treballar amb eines obertes. I llavors nosaltres l'eina principal que facilitem dins del projecte és el robot fantàstic, que és el que avui us explicarem i és com l'eix central de la nostra ponència avui. A banda, algo rellevant del projecte és que intentem introduir les eines de programació i robòtica per treballar continguts curriculars. És a dir, que dins del projecte ells ens intenten dir quines són les seves necessitats a nivell de currículum que han d'impartir a les aules, i llavors per desenvolupar l'activitat. I a partir d'aquí és com que co-creem l'activitat i la duem a terme. I això els dotem també de material, és a dir, tot el material del projecte que necessitem per dur a terme les activitats també el facilita el CityLab, gràcies també a l'Ajuntament, que ens dona l'oportunitat de poder dur a terme aquest projecte. De moment l'estem fent només a la ciutat, però la idea és que pugui créixer i que puguem arribar arreu del territori amb tot el material que fem i que al màxim possible pugui ser econòmic i lliure perquè pugueu accedir des de qualsevol escola sense necessitat d'haver-hi d'invertir molts diners, com ja sabem què passa amb alguns materials. I també això és possible gràcies a l'entorn de programació Microblox, per exemple, que ara veureu la relació que té amb el nostre robot i dins del nostre projecte. Víctor. En Víctor us explicarà la placa. Se'm sent? Sí? Vale. Bueno, la placa en realitat el que porta dintre és un SP32, o sigui, la majoria que coneixeu l'alternativa Arduino que va sortir fa un temps de l'SP8266, l'SP32 i això incorpora un microprocessador d'aquest tipus. Això li dona
la possibilitat de fer servir la Wi-Fi mitjançant el protocol de Mozilla Web of Things, ¿vale? I també per si es vol fer servir en Bluetooth, pues, llavors el que incorpora també és, el més cridaner no és la pantalla, ¿vale? Una pantalla TFT de 128 x 128, 6 botons que en la placa actual són botons i en la nova versió que ara explicarem, pues, La tens aquí davant. la tenim aquí, ¿vale? Per defecte no porta botons, es poden posar, es poden soldar, però el que porta són sensors tàctils, sensors capacitius, de manera que no cal, ¿vale? ni capitxar, no té botons, és tocar i ja està, i funciona. ¿Vale? Què més? A més d'això incorpora 4 pins digitals, 4 pins analògics i altres pins que serveixen pues, per comunicació com SPI i tot això que és una mica més avançat. ¿Vale? També, sí, això ja té per fer funcionar el robot necessari, ¿vale? El robot fantàstic porta 2 steps, 2 motors de tipus pas a pas, i per això pues, també incorpora un driver per poder-los fer anar i també 2 connectors que ja estan preparats per el típic motor, no me'n recordo, era el BI... No, el motor, el tipus de motor, ¿vale? És el típic rodonet, el BI, no me'n recordo el nom. Sí, després ens ensenyem. I també incorpora, com abans ha ensenyat el John amb la microbit, també incorpora un sensor, que això també forma part del CP32, del microprocessador que porta. Porta un acceleròmetre amb el qual també es pot jugar amb el moviment i l'inclinació. Com els cavalls. També té un altaveu, té un petit... Sona com un buzzer, però en realitat és un mini altaveu. Pot simular un cavall, com ha fet el... Exacte. I el sensor de llum. I el sensor de llum, que la placa no encara no té, però també té un sensor que ja ha integrat, un sensor com els típics LDR, però molt més precís. Em sembla que no em deixo res, no? No. Vale. Bueno, i el que és això de la placa i el que és el robot, podeu veure aquí, en realitat són, no sé, comptant les... El xassís? Sí, el xassis, que està format per 6 peces de plàstic que són dissenyades per Quique, que està aquí present. I són open... Sí, estan impreses en una impressora 3D, en PLA, i el disseny en principi es penjarà ara que és un disseny final, penjarà perquè qualsevol se la pugui imprimir. Per això els steppers, com deia, i no sé què més dir. I la possibilitat de, és a dir, al ser un disseny obert que es pot penjar a l'STL per poder-ho modificar i tal, permet, perquè té alguns forats per poder posar cargols i poder afegir extensions, com veureu en aquest exemple, per afegir més sensors que no té la placa per defecte. L'avantatge que tingui poques peces és que per als nens és un moment fer el muntatge i és molt senzill, no té molta quantitat de peces ni és massa difícil de muntar i construir i d'entendre el concepte, no? Sí, hem dissenyat una mena de manual que és el que veieu allà, és tot el manual de muntatge, no té text ni res perquè veiem que al final no es llegia, la gent prefereix mirar visualment i anar muntant. Van treure tot el text i ara és simplement una indicació visual de 6 passos i ho munten aproximadament en 20 minuts. Un quart d'hora, 20 minuts, sí. Depenent de l'edat també. Sí. Bueno, hola. Como comentaban los compañeros, el diseño es muy simple, eso suma. Paralelamente al diseño hemos generado unos patrones que son un estándar, pero que se puede disfrazar el robot de múltiples, bueno, todo depende de la imaginación de cada niño, y lo que hace es motivar a los más pequeños a visualmente a integrar la robótica, ¿no? Luego para los más mayores, ya no se usa el disfraz, pero bueno, también se podrían usar. Y luego también, aparte del diseño, para ampliar la posibilidad de actividades con dicho robot, hemos diseñado también un soporte para un lápiz, un rotulador, unas palas, también hay unas pinzas, todo, digamos,
pensando en ampliar el tipo de actividades que se le pueda dar al robot, no solo limitarse a moverse hacia adelante y hacia atrás, sino que interactúen ellos por remoto o generar más actividades múltiples con diferentes complementos. Una pala, sí, unas pinzas. Doncs sí, gràcies a totes aquestes extensions, a l'hora de pensar activitats, sempre és més enriquidor poder, més enllà de moure el robot, doncs, apartar objectes, agafar-los, amb un imant posar objectius i que els hagin d'anar recol·lectant. Doncs, això és el que us deia en Víctor, no? Que un cop estigui lliure el projecte també esperem que tothom que el tingui doncs, també aporti idees i noves extensions i activitats. Aquí nosaltres us explicarem com una miqueta organitzem el robot dins de l'etapa educativa d'infantil i primària. Començaríem per infantil. A infantil s'utilitza com les Vivots que ja coneixereu, segurament és la més coneguda, i es fan servir catifes de quadrats en la que es posen els objectius a sota i llavors el programa porta incorporat a dins ja el codi, diguéssim, i llavors els nens només han de tocar les direccions de les plaques per moure endavant, girar 90 graus, moure dos més endavant, i això ho fan directament des del robot. Evidentment, infantil no pot programar des d'un ordinador i ho ha de fer directament sobre el robot físic. Aquesta seria la primera part. La idea del robot és que hem intentat pensar un robot que serveixi per tota l'etapa d'infantil i primària, que el mateix robot serveixi pels diferents cursos. Ara veureu com evoluciona amb la resta d'etapes educatives. Per lo que fa a cicle inicial i mitjà, utilitzem, que això ho hem aprofitat una miqueta també d'acabar de desenvolupar aquí a Faber, que és utilitzar-lo amb l'Snap Junior. L'Snap Junior és com una modificació de l'Snap inicial i està incorporat dins de l'Snap for Arduino, no sé si el coneixeu, que la idea és utilitzar blocs gràfics. D'aquesta manera, els nens que encara no tenen la lectoescriptura desenvolupada poden començar a introduir-se ja en el món de la programació i fer-ho amb el mateix robot, ja no tocant físicament, sinó fent un pas més d'abstracció i controlant-lo remotament. D'aquesta manera podem posar els objectius tant a la pantalla virtual com a la pantalla real. Us portem un exemple de la programació remota, que esperem que funcioni. Aquí, no? Vale. L'Snap Junior, ara us explicaré també com el podeu obrir, com el podeu trobar, és gratuït i funciona, com us he dit, amb símbols. Això que veieu aquí dalt és l'Snap for Arduino normal i no us apareixerà. Ara us ensenyaré com s'obre. Tenim aquí un petit programa preparat en què, és molt senzill, fixeu-vos, quan es prem tecla fletxa amunt, doncs es mou una rúbrica, un quadradet cap a dalt, cap a baix, les direccions, bàsicament. Doncs, si per exemple tenim aquest robot connectat i el que podem fer és dir-li, era enrere, oi? Enrere o endavant? Endavant, perdó. Vale. Doncs fixeu-vos que jo l'estic controlant des de l'ordinador. Llavors això és molt potent perquè esteu programant directament amb els blocs de programació a la pantalla, que ara jo he fet que el comandament el té el teclat, però jo podria fer una seqüència d'ordre seguida i doncs, si vosaltres com a docents heu preparat un planell o un circuit o qualsevol cosa, no han d'estar fent el programa desconnectant i anant a l'activitat, sinó que constantment els nens, per assaig i error, poden anar provant. I això no ho fa tan cansat, perquè el fet d'haver d'anar desconnectant fa que ells també s'agobin una mica i s'acabi fent farragós a l'activitat i potser més lenta. D'aquesta manera és immediat, ho estem controlant. S'ha de dir que aquí dins, sí, que es mou també la part virtual. Com diu en José, es mou en el mateix temps que s'està movent en real. Ara l'hauria de girar, aquí, vale, l'he fet al revés, no passa res. Però es mou automàticament al mateix temps, que això també és xulo. I us volia dir alguna cosa i no me'n recordo què, però... Cal dir que això es fa, perdona, gràcies al protocol aquest del que hem parlat abans a l'equip de... En realitat el programa el que fa és comunicar-se amb microblocs. Com que la placa li hem pujat primer un programa fet amb microblocs, que el tinc aquí obert. És un servidor de motxilla Web of Things, com hem explicat abans, no depèn de cap servidor extern ni res, està al robot.
Sí. Vale, no se mou. Ara sí. I aquí l'únic que s'ha de fer per poder treballar amb aquesta activitat és tenir accés a una xarxa Wi-Fi, perquè el que fem és ens connectem, bueno, ja ho heu explicat abans, però ens connectem, sí, i llavors un cop has pujat aquest programa a la placa, els nens això ja no ho veuen. És a dir, tu poses inicio, no cal ni que vosaltres entenguéssiu tampoc com funciona el programa, més enllà de donar-li a inicio, posar-lo a la placa, desconnectar, això ja es tanca, no ho necessites més, i ja des de Snack for Arduino tu els llogues això als nens i ells només veuen això, que no us penseu que pot ser molt més complicat perquè no ho és. I ja està, no? Sí. I ara la Cristina us explicarà com treballem a cicle superior. Bueno, tinc dos. Sí, està? Bueno, sí, ja està. Vale. Vale, d'acord. Si veieu, és una mica el procés, no?, que fan aquest robot i la placa estan pensats per ser utilitzats a tota l'escola, a tots els cursos, des d'infantil fins a sisè de primària, i de fet es podia utilitzar l'ESO també, i està pensat una mica, aquest procediment una mica com d'enginyeria inversa, no?, que sona molt així, però és com quan dic, mira, haig d'anar allà a llevar-me a fer no sé què a les 9, doncs què haig de fer? Doncs haig de sortir de casa a les 8:30, per tant m'haig de dutxar abans, etc. No? Doncs és igual, no? Hem vist el que cal saber o el que ens agradaria saber que s'hagi de programar o de robòtica com a mínim al batxillerat o a la universitat, i anem tirant enrere, no? Doncs els blocs, jo no us explicaré com va microblocs perquè el Joan Maloney ho ha fet superbé i no competiré amb ell, és el que es fa ja a cicle superior, i de fet poden començar una mica abans, a quart o cinquè a primària, no? Llavors, abans quin problema ens trobem? Que els hi costa llegir, el que per nosaltres són paraules que són fàcils, que és ràpidament buscar blocs, quan els nens i les nenes estan aprenent a llegir, per ells és molt xafogós. És per això que abans es fa el mateix, els mateixos blocs, però amb icones, no? Imatges de girar, del que sigui. I molt abans, doncs, llavors ja és directament als botons. I bé, bàsicament és això, si després teniu preguntes doncs podeu fer. I també hem portat una petita mostra d'una petita aplicació, a veure... Bueno, el que us estaven comentant abans, perdó. Sí, vale, també que es poden, perquè vegem que es poden aplicar, enganxar també altres sensors, per això té els pins, a veure. Una possible extensió que li podem posar al robot és, per exemple, un sensor de color. Sí, l'ensenyo, No, posa'l... Sí, bueno, el poso així que el vegi més, també. Que es podrien posar en el planell del que parlàvem abans la Nina, podrien posar targes de colors i quan llegeixi un color que faci alguna acció, per exemple, que giri o que s'aturi o com una mena d'obstacle. Quan arribes t'has de parar, per exemple. Llavors, com hem parlat abans, com la placa incorpora pins on es poden connectar altres sensors que no incorpora la placa, hem escollit aquest sensor de color, i el que podeu veure és un exemple de com mitjançant l'altaveu pot fer una nota o una altra. És un exemple molt senzillet, una falsa lectura, però bueno. I es pot anar jugant així amb les... És a dir, l'acció que hem fet és tocar una nota, però que es podria fer qualsevol acció que es pugui programar en microblocs. Podríem fer una petita cançó si tinguéssim els diferents colors o col·locar-los i que el robot es mogués i anés tocant les diferents notes i que quan acabés hagués sonat una cançó. Sí, una mica la mostra és que es pot començar amb alguna molt senzill. Aquest és un bloc molt senzill que només li diu quan vegis aquest color toca aquest so, però després es pot introduir una variable que recordin els sons i et toqui tota la cançó, posar-ho amb la quadrícula i que vagi passant per sobre i depenent del camí farà una cançó o uns sons altres. Sempre a partir de poc, anar afegint a poc perquè segons les ganes que tinguin i els desitjos que surtin i una mica més obert, no? Bueno, moltes gràcies. Volem agrair moltíssim la col·laboració
the Snap team, the Microblogs team, and Mochila Web team for these days in the Faber Residency, i especialment a Robolot, al Toni i a la residència Faber, perquè, com deien ells, és una gran oportunitat poder estar aquí i compartir coneixement amb tanta gent interessant. Ja està. Si teniu qualsevol dubte o qualsevol... Sí, la idea és que poguessin fer preguntes relacionades amb tot el que hem vist. Hem fet una presentació molt llarga per anar agafant temps que portaven. Teniu preguntes? Sí. Digues, Josep. Ai, no l'hem explicat. Sí. Bueno, el robot es diu Fantàstic perquè van dir... Bueno, com el projecte EduLab és un projecte col·laboratiu en les escoles i en els alumnes i en els mestres, van dir per què no el nom del robot el decideixen les escoles, i van fer una votació en totes les escoles participants i va sortir el nom de Fantàstic. De fet, primer va haver una proposta, tots els nens van poder fer propostes, totes les nenes, tothom, de tots els cursos, i d'allà després va haver les votacions. Teníem alguns dos bastant. Sí. Pregunta, Xarna. Tu saps la resposta. A veure, ara aquesta placa i aquest robot l'hem dissenyat per el projecte que estàvem treballant nosaltres a Cornellà. L'hem fet amb molt de carinyo i amb la idea de que si en algun moment li interessava a la gent que el poguessin tenir. Sembla que hi ha molt de carinyo de la gent, que ens està començant a demanar, i ara nosaltres ja estem en la fase final del projecte, que ha sigut, en base al que ha passat aquest any en la placa, hem fet un petit redisseny, que és aquest d'aquí. Aquesta és la primera i única placa que existe en el mundo, o sea, primicia de Robolot, Toni? Sí. Que el que hem fet bàsicament ha sigut millorar el tema de la bateria, d'acord? Perquè era una bateria externa que no era tot el còmode que s'espera en les aules. I ara el que tenim és la bateria integrada a la placa i que es carrega directament a la placa. No tenim carregadors extra ni res. Mentre el tens connectada, la placa es va carregant i quan desendolles el Microblogs funciona perfectament. És com el disseny definitiu. Ara ja que tenim el disseny definitiu, Bernat, mirarem de qui pot fabricar la placa, perquè clar, el CityLab tampoc el seu model és aquest i intentarem que el fabriqui el comercialitzi el que millor ho pugui fer. Ja parlarem amb la gent que estigui interessada. I la idea a nivell de dates és una mica com el llenç. Fa un mes. La idea és per la jornada de programa tenir una idea de quan podeu començar a accedir a la placa i també els preus. La nostra il·lusió és que estigui al voltant dels 35 euros així. I el kit una miqueta més perquè porta la part de 3D, la bateria i els motors. Però un dels condicionants del projecte EduLab també és que sigui el més econòmic que puguem. Això a nivell comercial de producció pot baixar molt en funció dels volums. Però aquest és un tema que nosaltres ara d'alguna forma en aquest punt d'inflexió començarem a explorar com podem fer-lo perquè tothom pugui gaudir més gent possible. La filosofia del Fantàstic és que sigui un robot per tothom, no només per totes les edats, sinó també realment per tothom, o sigui que tothom s'ho pugui permetre, per solo del preu. Més preguntes? Aquesta ja sabia que la faria. Jo sé una resposta també, però igual tu no saps la resposta. Vosaltres sabeu que és l'Scratch for Arduino? Sí. En sona, sí. No, el va fabricar, no? Sí. I això s'utilitza encara? A veure, nosaltres des de fa un temps estem treballant en Snap for Arduino, d'acord? Nosaltres ens hem anat orientant més cap a Snap for Arduino, Snap i Microblogs, és la tendència que tenim ara. Te dic que tenim, des que for Arduino tenim una comunitat immensa i que continuem, immensa vol dir immensa, perquè jo... Era per si no estava al cas, no, és perquè, per posar-los en valor, Sí, Scratch for Arduino va néixer d'aquesta gent, el CityLab. Y ahora yo tengo peticiones de grandes empresas. Y Snap for Arduino también,
Y es la flor Arduino también, sí, la flor Arduino. Sí, pero bueno, hay gente de la China, que sepáis, que me están preguntando, yo creo que os he hecho la consulta, si podéis hacer más cosas así que lo están utilizando. Sí, tenim un llibre en xinès d'escars per Arduino. Que no, aquí no, te lo digo de verdad. Suposem que poses coses interessants de l'escars per Arduino, perquè no... No, con esto quiero decir que estas tecnologías que salen desde estos sitios, pues luego acaban triunfando en todos los sitios. Para mí es un orgullo que me pregunten por el Scratch por Arduino, aunque yo para mí ya es una cosa de 4 años, porque Sí, ya está y ahora viene esto. Normal, és normal. Sí, tens tota la raó. Bueno, doncs ja està. Alguna cosa més? No teniu curiositats, no? Doncs ja està, Toni, ja estem. Doncs moltes gràcies.